estimular l'economia i generar oportunitats de treball. Aquests són els objectius principals de l'àrea metropolitana de Barcelona de cara a la segona part del mandat. Ho demostra el nou Pla Metropolità de Suport als Ajuntaments, que s'aprova aquest dimarts, que destina 160 milions d'euros al llarg de tres anys per tirar-lo endavant. Concretament es donarà suport a les empreses municipals d'habitatge, es rehabilitaran edificis, es milloraran les infraestructures i els polígons, així com les àrees d'activitat econòmiques. Crec que tenim la capacitat per poder executar-lo, per poder tirar-lo endavant, que tindrem aliats privats i públics i que la nostra idea és garantir la potencialitat que té el territori. Que l'àrea metropolitana té unes fortaleses i unes potencialitats úniques i hem de treballar per fer unes apostes importants per la recerca, el coneixement i nous sectors estratègics de futur. A més, al llarg dels dos propers anys es continuarà executant amb el mateix objectiu el pla d'inversions, que inclou actuacions com, per exemple, la construcció o remodelació de mercats, equipaments esportius, parcs i equipaments culturals i de recerca. Per últim, també es continuarà posant èmfasi en les polítiques socials municipals a través d'un pla dotat amb 30 milions d'euros que se centra en generar ocupació en col·lectius vulnerables i amb dificultats com els joves, les dones, els aturats de llarga durada i les famílies amb tots els membres de l'atur.